Hola, què tal? Com estem? Com estem? Jo estic molt bé, una miqueta nerviosa perquè tinc una entrevista de feina i he de sortir en 20 minuts. Perquè he d'agafar el tren, està bastant lluny. Està a Battersea i, si no m'equivoco, els trens avui estan una miqueta nyigui-nyogui. No sé per què, aquí a Anglaterra sempre, o concretament a Londres, sempre hi ha problemes amb els trens. Sempre hi ha strikes de tota mena i ja si plou ni te cuento, o sigui, horrible. Jo la veritat que vaig trobar aquest lloc per Indeed, que és on tu trobes feina aquí al Regne Unit, i em sembla que vaig aplicar la setmana passada i ja m'han respost per fer una entrevista, i divendres que ve tinc una altra, però que ja és a la zona on visc ara. I no estic molt... com dir-ho? Molt segura de fer l'entrevista avui perquè no sé el que em preguntaran exactament. Tinc aquí com dos xuletes amb post-it perquè old school. O sigui, a mi això de preparar-te les coses així confiant en tu mateix és una cosa que jo no, perquè jo no confio en mi mateixa, perquè dic, no estic acostumada a entrevistes de feina, no? O sigui, fa com un any i mig que jo no faig entrevistes de feina, perquè a la cafeteria on jo treballava, no és que em fessin una gran entrevista, no. Era, bueno, tu vols treballar aquí, la teva disponibilitat i tal. No era com una entrevista de com et veus dintre de 5 anys, m'explico? Hi ha diferents tipus d'entrevista, depèn de la feina i tot això, no? Llavors estic una miqueta... Però bueno, jo què sé, és que si et pregunten què és el que més t'agrada de l'empresa, tot. A mi m'encanta aquesta empresa. Cada dia m'aixeco pensant en aquesta empresa, cada dia miro a l'Indeed per veure si hi ha ofertes per treballar en aquesta empresa, jo m'he llegit la Wikipedia d'aquesta empresa, jo tota aquesta empresa, saps? És complicat. És una relació amor-odi, però jo sempre he estimat aquesta empresa. No? Són coses que dic, bueno... tocarà improvisar, saps? Però tot és l'actitud. Tu has d'anar a una entrevista de feina i anar amb l'actitud de jo ho sé tot, jo ho vull tot, jo tot. Tot jo. Jo sóc capaç de tot. Si tinc ganes, sóc capaç de tot. Però molts cops et fas petiteta perquè, clar, si estàs allí i potser et diuen fes això, fes l'altre i no és tot lo ràpid que esperen, doncs te'n vas. Però molts cops és més l'actitud de voler treballar, tot i que molta gent això no ho valora així, però tot està en l'actitud. Però tinc ganes d'un nou ambient, nova gent, noves rutines, tot i que seria una feina només d'estiu i potser ni m'agafen, amb molta facilitat no m'agafaran. És que aquí a Londres la vida és tan solitària. Si tu no tens una feina on d'alguna manera et puguis avenir amb els 2-3 companys, amb 2-3 ja n'hi ha prou que t'avinguis, perquè de tota la gent no hi cauràs bé a tothom, però si ja t'avens amb 2-3 persones sempre va bé després quedar, però molts cops aquesta gent ja té vides fetes, no? Com ja té el seu grup d'amics, ja té com una família, és gent que ja no està per sortir. Llavors sempre és millor ajuntar-te amb gent de la teva edat, però molts cops aquesta gent de la teva edat no estarà oberta a potser sortir amb tu i només es limitarà a quedar amb el seu cercle que ja tenen fet. Llavors sempre és bo quedar amb gent que tingui mires més obertes o que tingui una miqueta més de compromís en quant a conèixer gent nova. Llavors jo em conformo amb tenir 2 persones, ja tinc 2 persones en aquest moment amb les que sortir, però a mi no tampoc m'agrada sortir tant, no? A mi m'agrada sortir que sigui de qualitat la sortida, que pugui jo saber conèixer la persona, que tinguem més o menys els mateixos valors, no? I jo em senti a gust i no em senti com tan incòmode, i això és una cosa difícil de trobar.
Quan te'n vas a l'estranger, començar de nou en quant a amistats i posar com certs estàndards a l'hora de conèixer gent pot ser molt més difícil. Tu pots prendre qualsevol cosa amb qualsevol persona, però no sempre serà així. De dir, no sempre serà la mateixa persona, no sempre serà el mateix ambient, potser una persona ja se'n va a viure a un altre país, una altra persona comença a estudiar no té temps, no sé què, perquè cadascú té les seves prioritats i això és completament acceptable, no? Però sempre has de fer l'esforç a voler fer coses noves, coses noves. Si tu t'encasquetes en una sola persona, we're not doing it right, we're not playing it right. A bit of perfume. Ja me n'he posat, però mai està de més. Us aniré informant. Estic en una waiting room esperant el meu tren. I les waiting rooms bàsicament és un lloc on et pots refugiar mentre esperes el tren, perquè molts cops potser està plovent fora i no hi ha molts llocs on estigui cobert mentre esperes o no hi ha molts seients fora. I és molt curiós perquè et trobes lavabos, però bueno, van com amb el codi, però el guai és que també pots carregar el mòbil, així per la cara. També tens seients, també tens la pantalla que et diu quan vindrà el pròxim tren. Ho veig molt xulo. I fins i tot hi ha waiting rooms que tenen fins i tot llibres, diaris, revistes, perquè les pots deixar i tu també pots portar els teus llibres i de més. I això em sembla molt curiós, això no ho he vist pas jo a Barcelona. Hola, què tal? Ja és el dia següent, som el 15 de juny. Vaig arribar bastant tard a casa, perquè, bueno, coses que passen. L'entrevista va anar bastant bé, em va fer preguntes, bueno, que ja sabia per on anava, no? Com et veus dintre de 5 anys, com actuaries en aquesta situació, la teva disponibilitat, tal, no sé què. Fàcil, fàcil. Clar, i després la noia em va preguntar: tens més entrevistes? I jo li vaig dir sí. Llavors, bueno, no sé. Bueno, perquè jo estic en la recerca de feina, llavors no li mentiré i li vaig dir que sí, llavors no sé. No sé. I avui també he anat al Job Center, que no sé com es diu, no sé si és el lloc tipus INEM, lloc de... no sé com es diu, que és un lloc on bàsicament t'ajuden a trobar feina. I avui he anat a entregar com papers i tal, i la senyora m'ha dit que no, que falta... que els papers que he portat, la meva propietària de la casa on jo visc, on visc de lloguer, falten cosetes, i que ja m'han donat cita per la setmana que ve, el pròxim dijous, per tornar a entregar això i que pugui estar bé, amb sort, bé, no? No sé per què triguen una setmana en donar-me cita per una cosa que hauria de ser aparentment tan senzilla, la veritat, però bueno. Estic contenta, tinc esperances, la veritat, tant de trobar feina com de rebre ajudes de l'Estat mentre que trobo alguna cosa i que em puguin ajudar, perquè estic una miqueta, perquè clar, si no treballo, no tinc ingressos, no puc pagar el lloguer, tal, no sé què, i a l'Estat et dona ajudes sempre i quan tu testifiquis que estàs anant a entrevistes de feina. Llavors, sí. Tinc ganes. Sí, i avui ha fet una calorassa avui. És que em sembla que ja hem arribat als 27 graus. Me moro, muérame. Bueno, poc més per avui. Gràcies per veure el vídeo i fins la propera.